Tessècnia us ofereix aquest espai. Què tal, com estem? Benvinguts al Bacombà d'aquest dijous. Ja us ho vam dir, parlarem de la gala de ballarins de casa nostra. Res, només comença el programa i a la segona part... Nyec. Això, la revolució de les aixetes. Senyores i senyors, aquest és un conte impulsat des d'Aigües de Reus per tal de conscienciar els més menuts sobre l'estalvi d'aigua. Tot això en un programa en el que també a la recta final amb Marta Torrents veurem amb quins personatges famosos els ha tocat la loteria, perquè sí, una vegada més, no és la grossa, però sí que ha tornat a tocar la loteria a Reus, el sorteig del nen. Tot això en un programa que comencem ara mateix. Som-hi. Gala de ballarins de casa nostra per celebrar els 75 anys de... Com estàs, Pilar? Com va això? Bé. Benvinguda. Moltes gràcies. Pilar Sant, directora de l'Escola de Dansa i Arts Escèniques Artis. Sí, senyor. I quan va començar a fer 75 anys, com es deia? Perquè jo anava a dir el nom i dic, a veure si no el diré bé. No, a veure, quan va començar era Escola Artis. Punt. Punt. El que passa és que després hem anat ampliant les ofertes i actualment, a més de fer dansa, fem teatre musical. Per això es diu Escola de Dansa i Arts Escèniques. Bé, Marc Jovete, què tal, com estem? Hola, bones. És un dels artistes d'aquesta gala. Anem a explicar, així d'entrada, ballarins de casa nostra. Qui són els ballarins de casa nostra? Gent que està en actiu ara mateix, gent que va començar... Una mica sí. De tot, no? No, són ballarins que han estudiat o han començat a estudiar dansa a les escoles, no només de Reus, sinó de les comarques de Tarragona, i que actualment estan en actiu, evidentment, i estan ballant amb diferents companyies arreu del món. I doncs una miqueta la idea és aquesta, no?, de que es puguin retrobar tots i que, a més, el públic que no ha tingut oportunitat de viatjar per veure'ls els pugui veure a casa nostra. Perquè, Marc, fins fa poc, si et volíem veure ballar, fins on havíem d'anar? Hamburg. Hamburg. Ho he sentit mil vegades. Quan vindràs cap aquí? Quan vindràs cap aquí? I això és també... un regal, no?, poder tindre l'oportunitat d'anar al Teatre Fortuny mateix i actuar pels nostres, pels amics, per la família, per tothom qui ho vulgui, i tornar a casa, tornar a casa i fer el que almenys ens agrada, la nostra professió, a casa. S'agraeix moltíssim. Perquè, clar, si vols ballar, has de marxar, doncs, Marc, sí o sí? No sí o sí, però és més fàcil. Hi ha els altres països que sí que s'apoya molt més la dansa en general, i, per tant, sempre hi ha més llocs de treball, més facilitat i més bones condicions de treball en altres països. Per tant, també és potser una opció fàcil marxar, ja que aquí és bastant complicat. I també, quan ets jove, doncs, no tens tant de carisma per, de veritat, començar una cosa aquí quan és tan difícil desenvolupar-te professionalment, crec. Quina és la diferència entre el nostre país i Alemanya pel que fa a la dansa? És una qüestió de substrat cultural de la població en general, per dir-ho així? Sí, depèn de la cultura. A Alemanya, per exemple, fa fred, la gent va al teatre més. Per tant, qualsevol cosa que li posin a un lloc amb caliu, doncs hi aniran. Però hi ha molta més cultura, hi ha molta cultura de teatre. És el peix que es menja a la cua. Si la gent està acostumada des de petita a anar al teatre, doncs hi ha molta més demanda, hi haurà molta més oferta. O sigui, això és lògic, no? Però en cada ciutat hi ha la pròpia companyia, sigui gran o petit, això també és important, que no totes les companyies són molt grans, sinó que hi ha ciutats que hi ha òperes molt grans, però en una ciutat més petita, com seria Reus, doncs tindria el seu petit teatre, on hi hauria la seva pròpia companyia. I això passa en moltíssimes ciutats d'Alemanya, i això és fantàstic. I aquí no passa. Aquí no passa. Pilar, aquí no passa, no passa. Sí, estem lluitant fa molt de temps i estem aconseguint cosetes, però tenim encara un camí molt llarg fins a arribar a aquests països. Ballarins convidats. A veure, Alda Padla, ho dic bé, Anna Borràs, Laura Busquets, Joslan Fleming, Laura García, Marc Jovete, hola Marc, Adriana Llussà, Aleix Manyer, Daniel Navarro, Júlia Pérez, Johan Plaltano, deixa'm-ho dir bé, i també l'Alberto Villanueva. I emergents, Carlota Batalla, Laura Carrión,
Dario Genovese, Orion Picó, Isaac Verdura i també Abril Vidal. És a dir, gent que ja ha despegat i ha marxat i altra gent que veieu que també poden seguir. Exactament. Vaig pensar que era una idea molt bonica de que, bueno, sobretot aquests ballarins emergents, no? Que tot just comencen amb aquesta il·lusió, doncs, que poguessin estar al costat, no? De tots aquests ballarins amb tantíssima experiència ja, que fa tantíssims anys que van pel món. Vull dir, bueno, penso que per ells podia ser una experiència inolvidable, no? Bueno, i llavors quan ho vaig comentar amb ells, al revés, també van dir, ostres, quina boníssima idea, vull dir, bueno, que pot ser molt emocionant tot plegat. La gala com ha de ser aquesta gala? Quan durarà? Quina estructura seguirà? Com va anar això, Pilar? Bueno, aquesta gala dura una hora i mitja. Bé. No tindrà primera i segona part. I una mica el que han fet, doncs, bueno, clar, hem establert una normativa, doncs, de temps, no? Hem intentat també que les coreografies siguin totes molt diferents, per dir, perquè sigui un espectacle molt amè. I, bueno, jo crec que això ho hem aconseguit. Principalment són dues de noi i noia. Molt bé. Hi ha un duo també de noia i noia i algun solo. Llavors, hi ha puntes, o sigui, dansa clàssica clàssica, poqueta, però n'hi ha, i després hi ha, sobretot, dansa contemporània i dansa neoclàssica. Escolta'm, i això seria repetible? És a dir, és la vinentesa dels 75 anys, que dèiem al principi d'aquesta entrevista, i abans de començar, em dius, això si poguéssim fer cada dos anys, estaria... Sí, és factible? Bueno, jo crec que ens agradaria molt a tots, no, Marc? Seria fantàstic, sí. Vull dir que seria una molt bona idea, perquè una mica el que m'ha explicat abans, no? Ah. De poder portar aquí a Reus, doncs, bueno, tots aquests grans professionals, i jo crec que cada any seria complicat, però bianual penso que seria una molt bona idea. Doncs seria brutal, eh? Sí, a més, tota estaria superbé. A més, els que hi ha... Els emergents, que els hi queda per emergir? Ja... Pues hi ha de tot. Pues mira, hi ha una parella que està ballant la Litedansa. O sigui, Litedansa és una companyia juvenil, però és una companyia de l'Institut del Teatre de Barcelona, i ja és una companyia ja prou ja important. Allà, eh? I després hi ha l'Abril, que, o sigui, l'Abril estava a Stuttgart, és una nena molt joveneta de 16 anys. 16 anys i a Stuttgart? Ara, sí, que ara està... No, no, espera't, ara ja està a Múnich, i és una ballarina que té sponsors, és a dir, que té gent que li està pagant, o sigui, que li està pagant les classes, que li està pagant el vestuari, que li està pagant perquè és, o sigui, té un futur increïble. I... Ho han d'haver vist molt clar, eh? Bueno, no? sí, o sigui, la seva... Sí, la seva família ho va tenir molt clar, perquè tota la família, quan ella era molt joveneta, van marxar a viure a Alemanya per ella. O sigui, imagina't si ho havien de tenir clar. I, bueno, doncs ella ha crescut allà. Tota aquesta gent era una entrevista, que això és amor. Sí. Perquè podria dir, mira, nena, que hem d'anar a Alemanya... No, no, tots cap a Alemanya. Tots cap allà. És tan difícil, com diu l'alemany, d'aprendre? Anem al tòpic? És complicat, sí. A veure, no tan complicat com un català o un castellà, el més fàcil seria en anglès, però l'alemany és complicat, sí, a base de sons, també, moltes consonants juntes. És rebuscada la llengua. L'has de voler aprendre per aprendre-la. I amb ganes, eh? A muerte, a muerte, eh? Jo veig que ha de ser molt complicat, eh? És complicat. Dic, molt difícil l'alemany. Sí, però maco, és molt bonic. Combinacions de paraules molt boniques. Doncs res, ens veiem al Fortuny aquest dissabte, sí. 8:45, eh? M'agradaria. Sisplau, ràpid. M'agradaria que quedi molt clar que això ho organitzem Reus Cultura. Ah, ep, sí, cuidao. Sisplau, Reus Cultura i Artis Dansa. I de veritat, i moltíssimes gràcies a tots, Diputació de Tarragona, Generalitat de Catalunya, Fundació Redis, Teatre Fortuny, Fundació del Teatre Fortuny i Rabassa Arts Gràfiques, perquè sense ells hauria sigut impossible, i moltes gràcies. No, no, està clar, en aquest cas la part d'agraïment s'agraeix. Bueno, si hem de tenir una segona aquí dos anys, torna'ls a dir, si cal, vull dir que no hi ha cap problema. Pilar, moltíssimes gràcies. Gràcies, Jordi. Marc, un plaer conèixer-te, eh? Carai. Escolteu, que continuem amb la Revolta de les Aixetes, va. Un dels hits del Parc de Nadal de Reus a Reus, si m'ho permeteu, és aquest. Pum, la revolució de les aixetes. Un conte il·lustrat per la Loli Beltrán. Loli, què tal, com estàs? Hola. Benvinguda. Hola. Ets la mare d'aquestes criatures, eh? Sí. Aquestes que corren per aquí com si fossin fullets, però no, són aquests. M'agrada molt perquè són els personatges del conte mateix, eh? Són els personatges, sí. Que tios, els ha tret, els ha retallat, els ha... I això... fas tallers. Sí, que conte l'expliques? L'explico, sí, faig contar contes, els personatges, els explico, ho faig diferent que he llegit, no? Pues, o sigui, pregunto coses perquè interactuo, però sí,
Sí, li dono vida, una mica de vida. Diana Bizán és l'autora, la guionista, per dir-ho així. Diana, benvinguda, com estàs? Hola, molt bé. Gràcies per ser amb nosaltres. I tenim amb nosaltres també el Joaquín Calvo, ell és d'Aigües de Reus, benvingut. Muy buenas tardes. I gràcies per ser amb nosaltres. Escolteu, des d'Aigües de Reus, Joaquín, quan decidiu impulsar aquest conte? Quan decidimos impulsar el cuento? Bueno, pues es que realmente fue una decisión un poco improvisada, porque el cuento no fue ideado, o la idea de hacer el cuento no fue nuestra, fue de otra técnica del Ayuntamiento de Reus, bien, de Silvia Muñoz, para otro evento diferente. Lo que pasa es que no se pudo utilizar. Entonces, como ya estaba hecho, que se lo encargó, ella se lo encargó a Diana, y la verdad es que nos gustó mucho, pues decidimos aprovecharlo para el Parque Infantil de Nadal. Así fue. I allà va estar, directament. I l'encàrrec t'arriba per la Sílvia, doncs, Diana. Sí, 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 és així. Un dia em diu, Diana, et veuries capaç d'escriure un conte sobre l'estalvi de l'aigua? I dic, ostres, no sé, a més havia molt poc temps. Sí, sí, sí. I em vaig en sortir, sembla ser. Què et va dir? El volem per d'aquí a un mes? D'aquí a un mes? No, em va dir d'aquí a uns dies, a dos o tres dies. També et podria haver dit per d'aquí a mitja hora i corres, saps? I ja hi som. Diana, és això, l'objectiu d'aquest conte és conscienciar sobre l'estalvi de l'aigua en els més menuts. Sí, aquesta és la idea, i com que nosaltres a l'Ajuntament de Reus tractem molt el tema de la pobresa energètica, llavors jo ja tenia molt clar el tema dels consells d'estalvi de l'aigua, que en tenim alguns díptics, i llavors va ser posar alguns exemples concrets. I el que em va sorprendre és que em va sorgir una miqueta la idea de com lligar tot això, que era que fossin les aixetes les que prenguessin la decisió d'una mica obligar la gent a estalviar l'aigua, perquè si no nosaltres, en general, tendim a espilfarra. Per les aixetes, per tant, les mateixes aixetes s'autoregulen directament, eh? Sí, sí, sí. Mireu quin pal més bonic del municipi de Reus és aquí. Va bé, si no, Ruchi? A veure si Roger, sí. Vinga, doncs aquí ho tenim. Loli, aquí obres amb un primer gran pa, que es noti. Es noti que som aquí, eh? Claro. Quin estil, com defineixes el teu estil, o com defineixen el teu estil a l'hora d'il·lustrar, com a il·lustradora? Bueno, jo, quan me vaig ficar a pensar que volia il·lustrar contes, vaig buscar que fos un estil únic, o meu propi. Em va costar, trobar un personatge que no l'haguessi vist, perquè hi ha molts il·lustradors i moltes maneres. I que jo diria que és bastant únic. Bastant personal. I és reconeixible, eh? Sí, sí. Aquí els tenim, i jo suposo que si els veiéssim al mig del carrer, diríem, mira, són els de l'Aldo. Sí, sí, sí. Amb aquarel·la, a més a més. Aquarel·la, sí. És brutal. Sí. Però amb ordinador hauries tirat abans, i vas dir, ho farem amb aquarel·la. En aquarel·la. Per què? M'agrada molt la tècnica, m'agrada molt l'aquarel·la, cada vegada més, a més, perquè no sempre havia pintat en aquarel·la, i trobo que els dona també un toc molt bonic. A mi m'agrada molt l'aquarel·la, sempre que la veig. Ara, després faig foto i... Sí, sí, fas foto. Foto, sí. Després faig foto i ho edito en ordenador, també. Perquè si fas la foto o escaneges l'aquarel·la és molt difícil, també. Que queden els colors vius... Llavors dius, ho passen per l'ordenador... Ho passo a l'ordenador, bueno, sí. Retoco una mica colors perquè es veien igual que la il·lustració. I que l'aquarel·la és difícil, diuen. És difícil, sí. És difícil perquè si t'equivoques no hi ha marxa atrás. Oh, m'està venint l'oloreta de nou, saps què diu? Aquella oloreta del relligat, sí. Una oloreta, vaja, jo soc dels que obren els llibres i els oloren, vull dir, no en sumo massa cosa més. Dit això, i tota aquesta colla, Diana, són els protagonistes, els personatges que pol·luren per aquí, no? Sí, em vaig inspirar, ho explicaré, em vaig inspirar en uns nebots que es diuen Oriol i Arnau, tal com es diuen els personatges, i res, una mica perquè tenen dos caràcters molt diferents, un és com més aris, l'altre és com més dolç, i em donava una miqueta de lloc per la història que volia explicar. També he intentat fer-ho molt de proximitat, que fos Reus, perquè penso que els nens i les nenes de Reus se sentiran més identificats en la història o l'entendran millor si està marcada en una plaça que coneguin, en un ambient que coneguin ells. I per això faig algunes referències, com puc fer a Canal Reus, per cert, o algunes altres coses. Tota la raó. Aquí estem. La gran sorpresa va ser quan, al cap d'uns dies, la Gemma va veure a Canal Reus Televisió, ara em diuen Canal Reus, no dic... No, un cop se m'escapa, Diana, em va dir, no, Canal Reus Televisió. Home, són ja 25 anys... Bueno,
que explicava la notícia que les aixetes comportaven d'una manera estranya. Bueno, està bé que hagis fet referència a aquesta casa, perquè també és bonic, saps? Aquí tenim la Gemma informant-se del que havia passat a través de Canal Reus. Sí, pots dir la televisió i pots dir Canal Reus, ja ho estàs concretant, no?, una mica, i donant-li un sentit de que s'ho senti més seu. Joaquim, dins de les accions que tiraven davant des d'Aigües de Reus, on ubiquem aquest llibre? Això és una flor que fa estiu, que diuen, o n'hi haurà més? No, no es una flor. Ya hace muchos años, la primera campaña que hicimos de concienciación sobre el ahorro del agua fue en el 2005. Uh-huh. Bueno, realmente Reus está bastante concienciado en el consumo del agua, porque el problema del agua en Reus es histórico. Y entonces, este año, coincidiendo con este aparente cambio climático que parece que está habiendo, de consecuencias que todavía no sabremos cuáles son, sí, sí. El encarecimiento de la energía, la escasez de agua de la que disponemos en estos momentos porque no llueve, pues creíamos que era importante volver a hacer concienciación sobre eso. Además, por otra cosa, porque tradicionalmente se ha hablado de los 100 litros habitante y día, como que era lo que permitía mantener un nivel de vida pues tal como el que hemos llevado hasta ahora. Pero también últimamente ya se está diciendo que con menos de eso también se puede mantener el nivel de vida. No, fantàstic, buen nivel, fantàstic. Bueno, escolta, el llibre, Joaquín, on el trobem? Ahora en Aguas de Reus, cualquiera que quiera, solo tiene que pasarse por las oficinas, entrar y pedirlo ahí en la recepción y tendrá una copia. Y si alguien para eso necesita un mayor número para alguna cosa, pues nos lo pide por mail o como sea y se los haremos llegar sin ningún problema hasta que se acaben. Però després no els revenguin per Wallapop, eh? Escolta, no fotem aquí. Joaquín, Loli, Diana, moltíssimes gràcies a tots tres per estar amb nosaltres al Va com va, i ens quedem amb aquesta iniciativa i us felicitem per aquesta iniciativa, de debò, que val molt la pena. Us ha tocat la loteria vosaltres aquest any? Pues no. No. Però heu jugat, suposo, no? No, jo no. Jo tengo pocos números de que me toque. Jo sí, jo sí que jugo. Creo que tenia un solo número. No solo uno, eh? Jo sí que jugo, sí. I no l'he mirado. Pues mira que ha tocat a Reus, eh? Ara el nen va tocar a Reus. Ara anem a veure amb Marta Torrents. Bueno, gent que els ha tocat la loteria, i a quins famosos els ha tocat la loteria. Algú fa una mica de ràbia, però dius, tampoc calia. Gràcies, eh? Gràcies a vosaltres. Va, seguim aquí a Canal Reus amb publicitat i tornem amb Marta Torrents. Segon premi de la loteria del Niño aquest 2023 a Reus, i que ja en portem unes quantes de loteries. Per això hem agafat la Marta Torres i dic, Marta, ens pots fer un petit anàlisi de quants cops ha tocat? I fins i tot ella, encara aprofundint més, fins al punt que ens porta famosos que els ha tocat la loteria, alguns d'ells, jo us ho dic jo, potser no calia. Marta Torrents, com estàs? Bona tarda, Jordi, bon any. Bon any, abans que res. T'ha tocat a tu res? A mi no ens ha tocat res. Vam comprar loteria, els d'aquí Canal Reus. No ens ha tocat? No ha tocat res. Per això sóc aquí. Les campanades ens van tocar. Bueno, aquesta és la cosa, no? Si et toqués, què faries? No ho sé, m'ho he de plantejar, però jo crec que seguiria treballant, perquè si no m'avorriria, ho repartiria entre els meus amics i familiars, donaria un trosset, s'ha de ser bona aquesta vida, i no sé, estalviar, algun capritxo, viatjar... Escolta'm, llavors, si anem a mirar la loteria, enguany ha tornat a tocar perquè havia tocat altres anys, no? Sí, primer de tot t'he volgut fer aquí una estructura. Sisplau. M'he muntat aquí un Rosalia 2.0. Estàs meravellós aquí, eh? T'he fet un repàs d'aquests últims anys que ha tocat la loteria aquí, a Reus, Baix Camp, territori... Primer de tot, l'any 2019 va caure el Catxirulo, ens en fèiem aquí ressò, aquí. Molt bé. El Catxirulo de Reus, el primer premi. L'any següent, el 2020, va caure una altra vegada el primer premi a Reus, que va ser també el que es va repartir en part a Riudecols, que va ser el que els treballadors de la Indústries Teixidor van comprar un número de l'administració de la loteria d'aquí Reus, i també els hi va tocar la loteria. I... ja aquest 2022 ha caigut una petita part, un cinquè premi, en aquest cas a Vandellòs i Hospitalet de l'Infant, i com bé deies, aquest any, el 2023, ha caigut com a més recent, un segon premi de la loteria del Niño, en aquest cas també a Vandellòs i Hospitalet, i també a Reus. Doncs com deies, com que ha caigut moltes vegades, anem a fer un repàs d'històries curioses que han passat al voltant de la loteria de Nadal i de la loteria en general. Segur que tots coneixem persones i històries curioses, hem sentit a la ràdio, a la tele,
històries de persones que li ha tocat una vegada a la loteria, més d'una vegada, més de dos. Precisament aquí a Reus jo crec que hi ha exemples, perquè amb la de vegades que ha anat caient, doncs és probable que hi hagi moltes persones que li han tocat més d'una vegada a la loteria. Em ve algun nom al cap, el que passa que no el direm, perquè no li volem mal. Exacte, no el direm. No volem que ens el segrestin. I precisament a Canal Reus ens fèiem ressò d'un cas en particular, que és aquest, que li ha tocat tres cops al Gordo, ja veieu que no cal anar gaire lluny a buscar històries d'aquestes una mica surrealistes, i pronosticava el premi d'enguany, que, spoiler, no ha tocat, però aquesta és la història d'un reusenc que li va tocar un any al Catxirulo, el segon any tenia un número de l'Indústries Teixidor, i un tercer cop li va tocar que tenia un número d'una administració de Madrid. Doncs va tenir una visió, va dir que aquest número d'aquí seria el guanyador, va comprar 712 dècims, que els va repartir entre amics i coneguts, però el número es va exaurir, deia que aquest premi seria el guanyador. Des de la redacció vam intentar buscar aquest número, no el vam trobar, vull dir, estava exaurit per tot arreu. Sí, sí. I finalment no va tocar, de fet, el número que havíem comprat a redacció també acabava amb 68. Ah, res. No ens vam menjar el rosco. Res. La Virgen con el niño en la gloria de Carlo Maratti no trajo suerte. Exacte. Doncs, pues, mira, històries curioses. Aquí la tenim. Una altra història curiosa. També, en aquest cas, ha sigut a Alemanya. Veiem com diversos diaris també es feien ressò d'aquesta notícia i d'aquesta història. I és que aquest home, aquest alemany, el novembre del 2022, també bastant recent, li va tocar un premi de 10 milions d'euros. I es va comprar, fins aquí tot bé, es va comprar un Ferrari, un Porsche, rellotges de luxe, fins aquí tot bé, però la curiositat és que buscava una dona per compartir el premi i per compartir la seva riquesa. Li durarà poc, això, eh? No pel tema de la dona, sinó per ja comprar un Ferrari i rellotges de luxe només començar. Va deixar la feina, també. Li pot durar poc, això, eh? Sí, bueno, doncs que no va... I la peculiaritat és que buscava una dona que li agradés viatjar. Era una de les condicions. Jo crec que hagués encaixat en aquest perfil, però la vacant crec que ja està coberta. Me n'he enterat tard, de l'oferta. No hi has arribat a temps, eh? No hi he arribat a temps. I que estigui preparada per fer família, eh? Exacte. Doncs vinga, doncs ja ho saps. Llavors... 10 milions d'euros. Li poden durar poc. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Són molts, però... Jo firmava. Segons com tiri, se te'n van, eh? Sí, sí. Això també... He trobat històries, també, de molta gent que s'arruïnava al cap de no res. Després anem a buscar famosos que li han tocat la loteria, que alguns dius... Alguns dius, ostres, de veritat... Doncs sí, de moment tres històries. La primera, la cantant Soraya, que diu que és aficionada, li agrada allà on va quan viatja, doncs comprar números de loteria, i li ha tocat, en aquest cas, un segon premi de la loteria de Nadal i una part del sorteig del Niño. I mira, doncs això que es va emportar, sempre ho comparteix amb el pare, amb la família, vull dir... Prou bé, mira tu. A veure si quan viatgem comprem un número, sí, i ens passa com la Soraya. Ja el tenim. El segon cas, Nacho Guerreros, que és més conegut el Coque de La que se avecina. Sí, sí. Doncs a ell sí que li va canviar la vida, perquè l'any 2002, li va tocar el Gordo de la Loteria de Nadal. I gràcies a aquest premi va poder fer realitat el seu somni, que era ser actor. Se'n va anar a Madrid i es va poder dedicar, doncs, a buscar petits papers fins que va acabar tenint èxit. I doncs amb ell, la veritat que la loteria sí que li ha canviat bastant la vida. L'atzar li va fer de mecenes, exacte. Eh? Meravellós, molt bé. Un altre cas és el de la presentadora i periodista Mercedes Milà, que quan treballava i presentava precisament el Gran Hermano... Li va tocar? Li va tocar el Gran Hermano, perquè, bueno, com en el programa, en moltes, com aquí precisament també fem, van comprar un número d'empresa, i aquell número va tocar, va ser l'any 2006. Mercedes Milà tenia un número, doncs li va tocar la loteria. Li va tocar la loteria. Més famosos. Més famosos, eh? Aquests tenen tela. Sí, sí. Aquests tenen molta tela. Carmen Lomana, una de les persones més conegudes i no se la definiria precisament per ser pobra. Doncs a Carmen Lomana també li va tocar la loteria, però en aquest cas, ojo la història, se li va passar el termini per cobrar la loteria i no la va cobrar. Per tant, li va tocar la loteria, però no la va cobrar. O sigui, et toca la loteria i ni la cobres. Justament no vas ni a cobrar-la, molt bé. Imagina't, allò que ni t'enteres i dius, hosti, trobes uns mesos després el número i te n'enteres. També a Pedro Sánchez, el president Pedrito. Tot el carinyo, però, esclar... Bueno, amb ell li van tocar 320 euros, que no està mal. No està malament. Però mira, algú és algú. De fet, li va tocar aquest any. Tenen un punt d'autònoms, eh? Sí, aquest any també, 2022, amb el premi també de la loteria.
ho va confessar en una roda de premsa entre periodistes, tenia tres dècims. Bé. I un d'ells, doncs... Està tan content, diu, m'ha tocat, pringaus. I un dels casos també més sonat és el de la reina Letícia, que també li va tocar la loteria, perquè, a més, bueno, va ser una història el dia del seu casament i el número era la data del seu casament. Sí, per tant, aquí tanquem tres cercles, eh? Exacte, o sigui... Amb el príncep, te toca la loteria i tot això amb el número de... Bueno, meravellós. Sí, la història és que un excompany seu de Televisió Espanyola li va regalar aquest número amb el número de del dia del que es van casar, que és el 22.504. Sí. Li va regalar com a regal de bodes i justament aquell dia es va celebrar el sorteig i li va tocar... I es va filtrar a la premsa i per evitar polèmica, doncs, la reina, la ara reina, va decidir doncs, donar-ho en una ONG. Li van tocar concretament 12.000 euros. I es va repartir per la beneficència. I va dir tu... Roger diu que ens queda un minut. Marta, sí que gent que... Bueno, ja està, que els has educat, però tampoc no calia. En canvi, sí que hi ha hagut gent que sí que ha sigut històries, collonut sí. Que els hagi tocat. Més humanes, històries més humanes. Aquest cas és d'aquest any, bueno, de 2022, perdó, encara estem en el canvi d'any, la història de l'Ibrahim Canté, que va guanyar el segon premi de la Loteria de Nadal del 2022. Era el primer any que comprava un número i va tenir sort, tu, a la primera. Endavant. Això sí que és. La història és que l'any 2017 l'Ibrahim va arribar a Espanya en patera i es va instal·lar a Olot, venia de Gàmbia, d'una família humil, la seva història doncs, és bastant dura, ha passat una vida que li ha costat, ara té feina, pot treballar, té dona, està casat i tot, però si diu que els diners doncs, mira, també li ajudaran a tirar endavant i ajudar també la seva família d'allà, de Gàmbia, que, doncs, escolta... Benvingut. Bé, i un, ja, ràpidament, un últim premi... Un últim, que és el premi que més gran s'ha entregat. És sí, el, sí. També va ser el novembre del 2022. Van passar moltes coses el novembre del 2022. I no hi érem. No. Estàvem al pack. Era un home de Califòrnia que va guanyar la Powerball, que és un joc de loteria nord-americana, sí. I li van tocar concretament 2.040 milions de dòlars. Uau. Vull dir... Home, aquest sí que és difícil. No sé, això són molts zeros. Jo això no ho visualitzo. Molts. I aquí es va batre el rècord, que mira, la probabilitat de tocar era... que li toqués aquest número era una d'entre 292,2 milions. Si pot tocar, te toca. Imagina't. Pot tocar, eh? És així, és brutal. Marta Torrents, escolta, moltíssimes gràcies per tota aquesta... Sí. Jo crec que tota aquesta panoràmica que ens has fet al voltant de la loteria. Ja veiem que de sort al món n'hi ha. Ara, que la tinguem naltros... Això és una altra cosa. Això ja... Ara, hem d'anar comprant números, que si no, no ens tocarà mai. Marta, moltíssimes gràcies. A tu, moltes gràcies. Anirem repetint sovint amb tu, que això ha anat molt bé. Escolteu, ho deixem aquí. Tornem la setmana que ve al Va com va. Adéu-siau.